treballar-ho per reforçar l'autoestima i l'apoderament personal. Està, endavant. Gràcies. Bon dia a tots i a totes. El taller de creativitat per a cuidadors no professionals podria semblar a priori un taller de teatre com qualsevol altre que es realitza a la nostra ciutat. Però l'origen de la seva creació, les característiques dels participants i els objectius del mateix fan que esdevingui un taller de teatre diferent i únic. Bé, abans d'explicar-vos el projecte, us volem fer 5 cèntims de com hem arribat fins aquí. Tenir cura d'un familiar en situació de dependència fa que hagis de dedicar molt de temps i molt d'esforç. Això genera moltes vegades que en alguns cuidadors i cuidadores apareguin situacions d'estrès, d'esgotament i fins i tot ha pogut un trencament amb la xarxa de relacions socials. Amb la posada en marxa l'any 2007 de la Llei de la Dependència, bé, la malferida Llei de la Dependència, l'Ajuntament de Lleida inicia tot un seguit d'accions per formar i cuidar els familiars no professionals. La nostra regidoria fa una aposta important per endegar i consolidar tota una sèrie de serveis i projectes, com poden ser els tallers de formació bàsica, els grups d'ajuda mútua, les xerrades col·loqui, el servei de terapeuta ocupacional, el servei de SAT Respir i ara la nova creació del taller de creativitat. Bé, tot aquest projecte té un procés. Com hem arribat fins aquí? Doncs bé, en la nostra tasca professional del dia a dia, nosaltres fem un seguiment i un acompanyament a les famílies que tenen cura de persones amb dependència. En aquest acompanyament els oferim la possibilitat de participar en tallers de formació bàsica, en el que els oferim eines, estratègies, habilitats per cuidar millor els seus familiars i a la vegada promoure l'autocura. Un cop finalitzats aquests tallers de formació bàsica, els invitem a participar en grups d'ajuda mútua. En aquests grups d'ajuda mútua el que fem és que es treballin en com gestionar les emocions, com treballar els conflictes, les situacions d'esgotament i d'estrès. Aquest treball en grup el que fa és que es creï una dinàmica de confiança i un vincle important entre els professionals i els cuidadors i cuidadores. I encara més important, el vincle que s'estableix entre els propis participants. Això fa que a l'acabar un dels grups d'ajuda mútua siguin els propis cuidadors i cuidadores que ens diguin: bé, hem acabat la formació i ara què fem? Molt bé, nosaltres els diem: aquí hemos terminado, cada uno para su casa. Bé, és broma. Nosaltres agafem aquest i ara què, i que avui estiguem aquí explicant aquest projecte és culpa de molts dels cuidadors i cuidadores que avui ja estan per aquí. Agafem aquest i ara què i fem un treball previ amb el grup i se n'adonen que cal donar un pas més, que tota aquesta formació, aquest bagatge personal que han anat rebent, al llarg dels mesos, cal compartir-ho. Que la tasca de cuidador cal donar-li un valor, que cal fer-la visible, que cal compartir i donar a conèixer a la ciutadania que la tasca de cuidar pot esdevenir una experiència positiva i enriquidora per un mateix i pels altres. A banda d'això, agafem tot aquest potencial i pensem com podem donar-li veu. I pensem que el teatre pot ser una eina potent. Així que el
departament, el nostre departament, es posa en contacte amb l'Aula Municipal de Teatre, que de seguida ens compra la idea i s'entusiasma amb el projecte. Abans d'iniciar el projecte, iniciem unes sessions conjuntes dels cuidadors i cuidadores amb els professionals de l'Aula Municipal i amb els professionals de serveis socials i una mica sentem les bases de quins seran els objectius d'aquest projecte i com volem que sigui. I acordem que serà un espai creatiu on cada un podrà desvetllar el do que té i desconeix i el podrà compartir amb el grup, que serà un espai terapèutic, un espai on passarà. Després, que es vol treballar més des de l'experiència vivencial, que no tant des de lo mental, i com a últim volen que hi hagi un producte final, és a dir, una representació teatral oberta a la ciutadania. Bé, què fem? Doncs utilitzem el teatre com a eina terapèutica i amb una projecció comunitària. S'utilitzen les tècniques bàsiques que s'utilitzen al teatre, com és l'expressió corporal, la vocal, la concentració, la imaginació, la creativitat, i realitzen una sèrie d'escenes quotidianes en les que els serveixen per reflexionar sobre un mateix i sobre la realitat que els envolta. Bé, com ho fem això? Doncs iniciem el projecte a l'octubre del 2015 i finalitzarà a l'abril d'aquest any. Ho realitzem a l'Aula Municipal de Teatre. El professor del taller és el Jaume Bello, un crac, un fora de sèrie. Realitzem les sessions un cop a la setmana de 2 hores de durada, els divendres de 10 a 12, i tenim 16 participants, 16 cuidadors i cuidadores, i ara ja són 16 actrius i actors. Tenc aquests 16 homes i 14 són dones. Durant les sessions, durant els tallers, oferim a aquells cuidadors i cuidadores que no poden deixar sol el seu familiar o no tenen de més xarxa familiar, els oferim el servei Sat Respir per tal que el familiar pugui venir a les sessions del taller amb la tranquil·litat que es mereixen. Bé, l'èxit d'aquest projecte són els cuidadors i cuidadores, perquè alhora són els creadors i els protagonistes d'aquest taller. Nosaltres el que hem fet és ficar fil a l'agulla i aquest projecte i d'altres són els que donen sentit a la nostra tasca professional. Us volem demanar un aplaudiment perquè aquí ens acompanyen alguns actors i actrius i us invitem a la representació teatral que es farà segurament al mes d'abril. Demanem un aplaudiment, sisplau.